La Covid ens ha permès mesurar quin és el grau de precarietat de les nostres societats. S'ha evidenciat com el lliure mercat i el sistema de mercat no ens ha proporcionat allò que les persones necessitem quan ho necessitem. El capitalisme com a sistema genera patiment, precarietat i angoixa. La classe treballadora, malgrat patir per la seva salut, havia d'anar a treballar perquè necessitava els diners per poder continuar vivint. I en molts casos ho va fer en condicions precàries, sense les proteccions necessàries, sota una pressió laboral angoixant i d'incertesa, condicionant la seva pròpia vida i la de les seves famílies. Per aquest motiu, exigim mesures laborals que prioritzin la vida de les treballadores, mesures que prohibeixin els acomiadaments en el període de l'estat d'alarma i en un temps transitori posterior, la creació d'una comissió d'investigació per a aquelles multinacionals amb grans beneficis que s'han acollit a ERTOs per encobrir acomiadaments, mesures de conciliació familiar, reduccions de jornada, manteniment de salari, etc., protecció de les treballadores de la llar, les autònomes i la pagesia. Reivindiquem la sobirania de la vida per sobre de la sobirania del capital. Fem-ho possible amb les eines que disposem. Democràcia, solidaritat i sobirania. Que no ens robin la vida. Que no ens robin la vida. No ens robin la vida.